Benvingudes, amigues i amics, a Llegir, l'espai de reflexió literària i aquestes coses relacionades amb els llibres, els autors, els punts, les comes, els espais. Un programa pausat que fa olor de llibre de segona mà, de botiga petita, sobretot de botiga petita poc ventilada. Vosaltres, amants dels llibres, ja sabreu a què em refereixo. Avui un programa amb novetats. Primera novetat, avui sonarà una mica bé el programa. I la segona novetat és que avui tenim per primera vegada un convidat. Que l'anirem a presentar, però a més tenim la novetat de que la música de la presentació se la tocarà ell mateix. Eduard, quan vulguis. Ell és músic, productor i sobretot solsoní. La crítica diu d'ell que és com Ray Charles, però sense haver parat mai el sol en tota la seva vida. Bé, encara més, o sigui, com si a l'haver nascut l'haguessin ficat en un armari i no hagués vist la llum del dia en tota la seva vida, perquè s'ha de dir que és una mica blanc, però a més, el bo que té, que no té Ray Charles, és que hi veu. Un punt a favor amb ell. Ha tret 3 discs en solitari, Les Avingudes, Diumenge i Vitamina D, i ara està treballant en el seu últim disc. I quan dic últim no em refereixo a que sigui l'últim. Bueno, això ja ho veurem, o la situació ja el ficarà al seu lloc, si és el que es mereix. La crítica, una altra crítica, diu d'ell que és un gentleman de 1,80 m, you know got at me. Bueno, això no ho diu la crítica, això ho diu ell mateix. Bon dia, Eduard Gené, què tal? Bon dia, molt bé. Com estàs? Molt content d'estar al meu estudi, amb el teu programa. Ah, exactament, d'això anava a parlar. Estem a GES. Explica'ns una mica què és GES. GES és un espai de creació que alberga iniciatives tan punkis com aquesta. Perquè el punk ens agrada, bàsicament. Quant temps fa que ho tens engegat, això? 3-4 anys, ben bons. I a Solsona. Forrant-te aquí com una bèstia, no? Forrant-me i fotent carajillos al bar de baix, que es diu Fargo, i que està ambientat amb l'Amèrica profunda, com no podria ser d'una altra manera, en un bar a Solsona. De fet, aquest bar té una cosa molt simbòlica, que la gent que no hi hagi anat mai fliparà, que és que té un tren a dins del bar. Té un tren, i a més, jo he sigut dels pocs solsonins que l'ha pogut veure en acció quan toca. Explicant bé allò del tren. Sí, té unes vies d'un tren amb vapor, un trenet petitet a dalt al sostre, que va passant per tot el sostre del bar, i només s'engega el gener. Que és quan venen els esquiadors i paren aquí per esmorzar abans de pujar al Port del Compte. Com per fardar, no? Per dir, tenim un tren... Ja que no arriba el tren a Solsona, tenim un tren a Solsona, no? El tren ha arribat a Solsona, és això. I jo vaig un dia, estava fent un cafè aquí baix, i vaig veure l'arreglador del tren, o sigui, el maquinista. El maquinista del tren. Que va venir a posar gas, o no sé què era, per generar el vapor. Devia ser un gener, no? Devia ser el gener que el venia a arreglar perquè els esquiadors flipessin una mica. Vaig flipar, dic, he vist el maquinista... Que fort. Una altra novetat del programa d'avui, m'ha caigut el boli, no passa res, coses del directe, no? Que és que el convidat tria l'autor de què parlarem avui i tu has triat Charles Bukowski. Sí. Ho dic bé, no? Charles Bukowski. Charles Bukowski, i per demostrar que t'has llegit Charles Bukowski, has portat llibres. Com vulguem dir, tots aquests llibres me'ls he llegit. He portat els 4 llibres que m'he llegit. Vale. No en parlarem encara. Potser ni en parlem dels llibres, perquè aquest programa va de que flueixi la literatura en tots els seus aspectes. Però primer de tot, ja que parlem de Charles Bukowski, crec que el nostre públic, el nostre literat públic, es mereix que fem una mica d'introducció a la vida de Charles Bukowski. Així que anirem a parlar de la biografia de Charles Bukowski. Henryk Karl Bukowski va néixer l'any 1920
És a dir, va néixer a l'època bona a Alemanya, a l'època d'entreguerres, moments de misèria, de gana, de malalties i sobretot de creativitat, perquè no ens oblidem que les crisis generen oportunitats. Diré allò que no ha dit mai ningú, que en grec crisis vol dir oportunitat. Quan tenia 3 anys, tota la família es va mudar a Baltimore. La seva mare era alemanya tota la vida, però el seu pare era mig polac, mig americà. Era, saps com els gossos aquests mil polvos? Que no són bons ni per caçar, que fan companyia, però tampoc és una companyia que diguis hòstia, quina bona companyia. Doncs el seu pare era una mica un mil polvos. I va decidir marxar a Baltimore, va marxar a Alemanya el 1923. Me l'imagino llevant-se un dia dient-li a la seva dona escolta, Gregòria, no sé per què, però tinc el pressentiment que hauríem de marxar d'Alemanya. Crec que ens en ve una de grossa. I la dona, però què t'està passant? A Joseph, fiquem que es digui Joseph, què t'està passant? I ella, tu fes-me cas que tinc un pressentiment. I crec que van fer bé de marxar d'Alemanya perquè per un mil polvos no era bona època per estar a Alemanya en aquell moment. I a més marxar a Baltimore, que ella està buscant fotos de Baltimore. I la primera foto que et surt a Google és d'una ciutat lletjíssima. O sigui, una ciutat molt lletja, una ciutat que no hi voldries anar a viure mai de la vida. I he pensat, ostres, però potser estàs jutjant malament aquesta ciutat. Però no, he mirat fotos d'altres ciutats i la primera, com a mínim, la primera de Google es veu maca. Per exemple, he buscat Badalona i es veu una ciutat preciosa. Jo no vull dir res, però Baltimore també és una ciutat on hi ha molts negres. Ja. Sí, del plan. Marxem d'aquí perquè sóc un mil polvos i em poden passar coses, he tingut el pressentiment, sí, he tingut un somni i me'n vaig a un lloc on, si passen coses, no seré el primer a pillar, no? No, però jo em refereixo més al fet de ser un polaco blanc en un lloc de negres. Que devia ser una infància... Devia ser el negre, o sigui, el negre devia de Baltimore. Devia ser el marginat de Baltimore, segurament. Sí, a més, Charles Bukowski, que déu-n'hi-do la tela que té. La seva adolescència va ser normal, va començar moltes carreres i em va deixar la meitat, bueno, la meitat no, totes. Però aquí comença la part interessant de Bukowski. Ell va començar a escriure, però ho va deixar, i durant la dècada dels anys 50-60 va entrar en un del món dels gremis més perillosos que es coneixen als Estats Units, els carters, els que reparteixen cartes. I ell, deixa'm, perdona, crec, segons tinc entès, abans, quan va deixar d'escriure, sí, abans ho va intentar de mil maneres, enviant allò que es feia tan típic de fer un conte, un relat breu i enviar-lo a diaris o que te'l publicaven, que això era com el primer pas d'un escriptor, no? Que et publiqués tal diari important, et publiqués una tira de mitja pàgina. Ho va intentar mil vegades, és el primer... La primera reacció que tenia ell amb tot aquests nos que es trobava és això, no? De ser un renegat del sistema literari. Sí, sí. M'agrada molt perquè tu també has llegit l'entrada a Wikipedia per preparar-te aquest programa, cosa que diu molt del primer convidat que ve de que s'ha preparat una mica el tema. No ho he fet, però... Sí, va ser totalment així, va enviar moltes cartes. El que passa és que diuen que s'equivocava que no ficava segell. I clar, li retornaven tot i ell es pensava, ningú vol la meva literatura, però en realitat és que s'havia deixat el segell. I es va ratllar molt i va entrar al gremi dels carters. Tothom sap que per entrar al gremi dels carters de Baltimore, en aquella època s'havien de complir una sèrie de requisits com si fossin unes novetades, però molt macabres. T'explico de què anaven les novetades perquè m'he estat informant i he trobat una mica el base, l'estàndard, la novetat estàndard. Consistia en el següent. S'havia d'anar a una casa vestit de carter, s'havia de tocar el timbre i dir que portaves una carta. Quan s'entregava la carta s'havia de fer la broma fàcil de em pot firmar la matriu? I quan els altres li deien quina matriu? Doncs ell es baixava els pantalons, li ensenyava el forat al cul i diu la que tinc aquí al costat del voraviu. Vale? Aquest era el principi i després d'això s'havia d'assassinar la persona, que se li entregava la carta, tallar-la a trossets molt petits i enviar-la amb sobres. Depèn, si era una persona molt voluminosa, potser el cos cabia amb 20 sobres, amb 200 sobres, i si era com petiteta, no sé si valia amb nens, això no en tinc ni idea, però potser amb un nen amb 20 sobres feien. Quan el tenien tallat,
s'havia d'enviar-los a la pròpia adreça, o sigui, el carter que volia entrar se'ls havia d'enviar ell mateix, i al cap d'una setmana, quan rebia els trossos, els havia de cuinar. Els havia de cuinar i fer com un arròs de muntanya, vale? I convidar a tots els carters de Baltimore. És a dir, que tots els carters de Baltimore, quan algun carter els convidava del plan, tinc un arròs de muntanya que m'ha quedat boníssim, doncs sempre anaven a menjar amb la sospita de no serà una novetat això. O sigui, fins a aquest punt era de xungos el ritual per entrar als carters d'allà a Baltimore. El crític Rum Bacon Flam, un crític austro-hongarès de literatura americana conegudíssim, I cuiner, sí, perquè va ser l'inventor del bacon i el flam. Un plat que va morir allà, que no va triomfar per... Bueno, jo sóc fan dels dos, però és un dels meus... Tu ets de la teoria de... Si el bacon és bo i el flam és bo, junts han de ser l'hòstia? Jo tinc la teoria de que... Sí, però tinc la teoria de que si un flam en un restaurant és bo... el restaurant és de puta mare. Normalment el flam és lamentable. Tu, Eduard, fas molta pinta d'anar als restaurants i quan et canten els postres, quan diuen tenim crema catalana, ets dels que els hi demanes. Us la feu vosaltres? Sí. Ets d'aquests. Sí. I és dels que els dic que no es diu crema catalana, que es diu crema perquè la crema és un invent català. És com dir croissant francès. Per això ets una de les persones més odiades dins del gremi de l'hostaleria a nivell català. Bé, segueixo amb el crític Rum Bacon Flam. Diu que en aquest moment, quan va entrar als carters, va ser quan va començar a beure. Fumar ja fumava. Alguns diuen que fumava des dels 8 anys. Paquet i mig diari. Es veu que la seva mare, quan li anaven les altres mares dels nens, li deien, escolta, que el teu Charles... està fumant i està fumant molt i la mare li deia mira tu, val més que fumi que faci coses pitjors, volent dir encara que fume. Imagina't com està llistó, eh? Sí, ja, era Baltimore. Situem Baltimore com aquell lloc bastant xungo. La seva mare, la Gregòria, per dir-li algun nom perquè no l'he trobat enlloc, va morir de nazisme, va morir d'un nazisme llarg. Va patir fins als seus últims dies de nazisme. I aquí és quan un editor li va començar a pagar $100 a Charles perquè escrivís i deixés el perillós món dels correus. I va fer com tothom quan surt d'una banda xunga i es va borrar tots els tatuatges típics. Digues. Sí, sí, una pregunta. Era jueu? Eren jueus? No. Charles, la família, jo diria que no. Jo diria que no, però... Però tot el que no fos nazi a Alemanya era com bastant jueu, no? Clar, hi havia un punt de Polònia i tal, no sé. Clar, quan va... és que no em vull ficar en llocs on no... No hi entenc res. A la Wikipedia no hi deia que era jueu explícitament. el que deia, quan va deixar el món dels carters, es va borrar tots els tatuatges típics els que es fan als carters, com Amor de Carta o Sin Remitente o el més conegut, no? Sin Remitente és molt bo. O el tatuatge conegudíssim dels carters, el Fràgil, no? Que es feien els carters en aquella època. Després hi ha un buit per aquí al mig que està com ple d'alcohol, tabac, heroïna, speed, fins i tot valeriana que, sense infusionar, que se'l fotia el tio a lo loco. I Rum Bacon Flam, aquest expert austro-hongarès, sospita que Bukowski aquí va tenir problemes d'addicció. I aquí va començar a anar un cercle d'alcohòlics anònims. I la veritat és que la companyia d'altres, amb els seus mateixos vicis, el va ajudar molt. Inclús va aconseguir deixar la beguda i portar una dieta equilibrada, que a més menjar és fatal al tio. El problema va ser que quan ho va aconseguir ell i tot el grup van fer una festa plena d'alcohol, de cocaïna i tot, i van caure tots en bloc. Després aquí hi ha un altre buit que Charles Bukowski va tornar a intentar deixar l'alcohol amb una altra tècnica, amb una altra teràpia, que va ser la hipnosi. I ho va aconseguir. Aquí ho va aconseguir. El que passa que la persona que li va fer hipnosi es va equivocar. I li va dir, vale, no ets fumador, però va convertir en una gallina. O sigui, Charles Bukowski va passar 2 anys de la seva vida sent una gallina i va estar com un parell d'anys sense moure's de casa amb l'excusa de que no podia deixar els ous.
de que havia de covar els ous, i l'única manera que van trobar per evitar que continuessin una gallina va ser tirar-li molles de pa, o sigui, la seva companya, que en aquells moments era la Remilda Warhol, li va començar a tirar trossos de pa fins a un bar, i allà va tornar a veure i van dir, vale, torna a ser alcohòlic, però com a mínim no és una gallina. Després d'aquest període té una filla, i es diu, això ja és un rumor, ja no t'ho puc afirmar al cert, es diu que el primer que va dir aquesta nena quan va xerrar va ser, les primeres paraules són: escolta, posa'm un cubata curtet que m'esperen per sopar a casa, i si me'l fas d'aquells de purar el got, la ministra m'ho notarà i se m'haurà acabat beure vidre, anar de putes, vestir-me de dona a les nits de lluna plena, que somio que un món millor és possible i que la lluna és allà per mirar-me i per dir-me que guapa que estic i que bé que canto. Aquestes van ser les primeres paraules. Sí. Això diu la rumorologia, eh? No sabia que havia tingut una filla, eh? No el veia. O sigui, aquí el que et sobte és que tinguis una filla, no? Les primeres paraules... Hòstia, hi ha descendència, no sabia. Sí, la Hanna Bukowski. Mm. Hanna Bukowski, sí, ara recordo. Que, conegudíssima per ser una trapecista de circ, austro-hongaresa, també, que va anar a Xina i va caure i es va morir. O sigui, la seva vida es reconeix així. La seva descendència va morir en un trapezi. Malgrat estava escrivint molt i vivia en aquesta felicitat aparent, només un fill mort, un parell d'addiccions, va tornar alguna nit a recaure el món de les cartes. En plan, allò que de vegades anava a dormir, la seva dona l'escoltava, que s'aixecava, marxava... i tornava al cap de 5 hores, doncs, és que he anat a tirar cartes, he tornat a recaure... Bueno, aquest perillós món... Ah, el món de les cartes postals. Sí, el món de les cartes postals. Va. Ara ho has entès, Edu? Sí, o sigui, porto mitja hora parlant. És que ja com has dit, la seva dona... Tampoc m'imagino l'home vivint amb una dona, saps? No, excepte amb una prostituta. Va tenir alguna dona, i hi ha documents visuals de maltracte gravat en directe, de fotre-se d'hòsties amb la seva parella al sofà. Per això penso que si la seva època fosca va ser com aquest període de la dècada dels 50-60 que va deixar d'escriure, o sigui, com de fosca com ha de ser l'altre, no? Si ja està bé aquesta merda. Però després de que li passés això a Descartes, va provar l'últim mètode per deixar l'alcohol, recomanadíssim per molta gent, que va ser començar a veure Vichy català, ¿vale? Com a mesura super dràstica, i no li va funcionar. Va deixar l'alcohol, però el metge un dia el va agafar i li va dir, de fet hi ha les paraules literals que les vaig a dir ara, és: mira, Charles, hi ha una cosa, ja sé que això del Vichy està funcionant, que et lleves millor pel matí, que has recuperat les ganes de viure, però això té efectes secundaris. Saps què, Charles? La meva opinió com a metge i com a persona és que val més que segueixis bevent i siguis un borratxo que viure la resta de la teva vida semblant un puto snob. Perquè aquí hi ha el tema de la gent que veu Vichy català. La gent que... Obriràs aquesta llauna? Sí. Sí, perquè tu te'n vas a fer un beure amb algú i tu et demanes una cervesa, et pots demanar un gin tònic, i la gent que et demana un Vichy català és com que t'està tirant una superioritat moral com per sobre, no? No creus? Bueno, són ex-alcohòlics, no? També gent arrepentida, ressentida, catòlica. No, la gent no arriba al Vichy català sense abans haver sigut alcohòlic, no? No, és impossible, excepte la meva nòvia, que no veu alcohol. Els altres, potser sí. Bueno, la teva nòvia, que fa 2 mesos que l'has conegut i que no saps la seva vida d'abans, potser... Ella em diu que no veu alcohol, llavors. Veu Vichy català. Però sí, no és, sí. És un meló, el del Vichy català. Jo me'n demano cada diumenge i em sento molt amb la superioritat moral de... Però el Vichy català és com ser de l'espanyol, no? És com amb N grega, saps? Sí, és la mateixa merda, o sigui... Per què no es diu Vichy català? Es diu Vichy català... Com la crema catalana, no? Que no s'hauria de dir crema catalana. És Vichy, està fet aquí, no cal dir-li Vichy català. Però no, i menys català.
no sé, ho trobo com ser de l'espanyol. Però és un no tinc ganes de beure res, però em demano una cosa, que és aigua, amb una mica de gas. I amb llimona, perquè ja hi ha alguna cosa de toque, perquè si no... Exacte, els del bar tenen el detall de ficar-me una llimona perquè saben que no m'agradarà o que allò no té gust a res, i em fiquen a la llimona perquè tingui gust a alguna cosa. I jo me'l bec amb la superioritat moral de veure tot ho fent una cervesa pensant, ets un borratxo. I jo m'estic prenent el meu bitxí català. Però no continuem rajant del bitxí català perquè... La mateixa digues. Superioritat moral que és com he superat a Bukowski. Hi ha un moment de la vida que superes a Bukowski, que ja no necessites llegir Bukowski ni pillar unes gardeles al bar. En quin moment? Quan comences a treballar i quan has passat l'època universitària i ja ets una persona cada cop més madura... Hi ha un moment que dius, ja no necessito els beatniks, Bukowski, aquesta gent, Kerouac, i vas amb aquesta superioritat moral de dir Bukowski, uf, sí, aquell escriptor que em va atrapar als 20 anys, però jo també quan era innocent. Jo també crec que te'ls llegeixes així, perquè la vida capitalista se t'ha menjat, veus que el somni d'això, de Kerouac, de Bukowski, tot és una cosa que t'encantaria, però que estàs lligat amb una feina que no pots fer res més que anar a treballar i tu t'ho veus. Això és com la gent que vota Convergència. La gent que quan té, o que vota Convergència, o ara vota Esquerra, que quan té 40 anys es diu això de la CUP, això, i realment és una manera de perdre, és una derrota. El pitjor és que aquesta gent és el que simbolitza millor el personatge que retrata Bukowski, que és el tio atrapat en una roda laboral i que l'únic que pot fer per escapar-ne és fotre-se borratxo a les 8 del vespre quan surt de currar. Totalment, totalment. Sí, sí. Continuo amb la seva vida. La seva vida va anar avançant entre els seus hàbits fins que a l'edat adulta, bueno, vella, li van detectar leucèmia a Bukowski. Aquí Bukowski va atrossar-se les sabates ràpidament i què va fer? Es va passar al budisme. O sigui veig la mort davant i continuo bevent i fumant com he fet tota la vida, pues no, em passaré al budisme. És a dir, va anar de malote fins que li van dir, Charles, la palmaràs aviat. A més, amb l'agreujant que tothom sap que els pitjors enemics dels carters als Estats Units són els budistes. Això no sé si ho saps. No. Sí, sí, es veu que això és cultura popular. Allà als anys 70... Els barris baixos eren constant les baralles entre carters i budistes. O sigui, entre els de la gorra i els calvos. Es fotien d'hòsties, el Nirvana, no sé què, tu calla, que et cardaré l'adreça postal pel cul, no sé què. O sigui, a navallassos. Clar, és molt fàcil guanyar un budista amb una baralla. Perquè el budista tendeix molt a meditar. I en el moment de tendir a meditar, tu tens molt les de guanyar. Perquè, clar, ells, els budistes, t'explico una mica perquè he llegit algun llibre d'aquest tema. De fet, hi ha un moment molt conegut que és la Satmantra Tragicarta, que és una setmana horrible de baralles entre uns i els altres, que això, que s'expliquen barbaritats de tallant el coll amb les puntes de les cartes, amb els budistes. Van guanyar els carters, evidentment. Home, per què? Clar. Perquè són molt pesants, els carters, tenen una tendència natural. Perquè tenen el ganivet aquell d'obrir cartes. Exacte. I els budistes què tenen? Tenen. No tenen. Abans l'encens d'aquest que foten. No tenen res. I estiraments. Exacte. Ells, o sigui, el budista, la forma de lluitar és concentrar-se molt per ser molt bona persona i tenir una reencarnació millor. La forma de lluitar és estirar mentre l'altre t'està atacant, estàs tirant per entrar a lluitar. Exacte. Però no, mai arribes a lluitar. Per això ets bona persona, perquè com que has de fer els estiraments previs, no arribes mai a picar ningú. Exacte, això és una molt bona teoria, com la del ioga, que és com la capoeira, però sense ser gens agressiu. O sigui, la gent que fa ioga és com una dansa de guerra, però totalment sense ser guerra. Bé, podríem divagar molt d'això, i de fet... Això mereix un programa, la guerra entre carters i budistes. Total, Bukowski es va morir budista i no sé si és el final més èpic per un alcohòlic, però jo ho trobo molt coherent. Anar borratxo és l'única manera que s'explica per acabar fent-se budista sense semblar un imbècil. Mm.
Eduard, com vas descobrir Bukowski? Pues mira, vaig descobrir-lo amb una cançó que fa així. Bueno, fa algo així, com... I diu... The piano has been drinking. Això és Tom Waits? Sí. Vaig descobrir-lo amb Tom Waits. Jo era molt fan de Tom Waits des dels 15-16 anys que vaig pillar un disco seu. I llegint les lletres, que em flipaven molt, vaig veure les influències, Jack Kerouac, tota aquesta generació, beatnik, Bukowski, i vaig entrar en Bukowski. I, bueno, les similituds, i inclús té alguna cançó del Tom Waits amb text de Bukowski, es van arribar a conèixer. No sé, em va flipar els dos mons. La pregunta clau. Eduard, un bar. Barra lliure. Qui ho entén més? Tom Waits o Charles Bukowski? No, Charles Bukowski, claríssimament. Claríssimament, no? Sí. Tom Waits se'l veu una mica... Els dos han passat per Alcohòlics Anònims, eh? El sí? Waits també hi va passar i va deixar l'alcohol, si no recordo malament, cap als 30 per entrar-hi, quan va sortir, ho va tornar a agafar, no? No, el Waits és un cas de reconversió. Es va casar amb fills i va tenir una vida... I de quan va començar a fer la música més interessant que ha fet... Va ser quan va deixar l'alcohol. És viu, Tom Waits, encara sí, així, no? Sí, sí. I no em diràs que fa running, ni... O sigui... No, un tio conservador... Bueno, conservador. Els que t'agraden a tu, de veritat, no? Que... un progressista de veritat, que és que no es deixa robar la paraula conservador, exacte, que és tan maca com conservar, no? A veure, defensa'm la paraula conservador, perquè... No, conservar un monument, una obra, un... Això és maco, ho hem donat a la dreta i no. Em sap greu, però no. Bueno, no és el tema. La qüestió és que... El Waits va arribar, l'idolatrava molt, Tom Waits, i amb el Bukowski, i es van arribar a conèixer, i realment el que he llegit jo del Waits, responent a preguntes de com va semblar la trobada amb el Charles Bukowski, i realment el tio van acabar malament, una miqueta, en plan, hòstia, realment... Suposo que el Bukowski va pensar, aquest tio m'està robant el personatge per fer música, no sé. I... Però sí que em va atrapar molt Bukowski a l'època universitària, sobretot la poesia. Digue'm un llibre que amb el que et quedes de Charles Bukowski. Bueno, El Cartero és el llibre, com a novel·la, és el llibre que em va frapar més. Però em va agradar molt un recull de contes que es diu El Fuego, Arder en el Agua, Ahogarse en el Fuego. I després hi ha un altre llibre que és, que el tinc aquí, Poemas de la última noche de la tierra. I no sé, em va flipar la poesia bastant. De com un tio... jo llavors feia d'advocat, treballava 11 o 12 hores al dia i a la nit feia cançons, no? Llavors, llegir això em reconfortava molt perquè era un tio que treballava, jo què sé, en un taller de bicicletes, em sembla, o fotent de carter, o que sempre odiava el jefe, que estava putejat pel torn que li posaven, pels companys de feina, i jo em sentia bastant identificat amb això. I que arribava al vespre... I es desfogava, pues, bevent, llavors comentava alguna cosa de Beethoven, al mig del poema, i que si prostitutes, que si... Home, aquest món que un nano com jo de classe mitja mai accediria. I tan solsoní, és molt solsoní. És molt solsoní. Sí, sí, de derrota constant, de prostitutes per tot arreu. Sí, sí. Un món el que jo mai practicaria realment, allò com ell ho va fer, però com a nano de classe mitja em vaig sentir molt atret per això, no? O sigui, molt... Va, ja que t'agrada tant Bukowski, que t'ho has preparat tan bé i has portat inclús els llibres, que ara miraré si te'ls has comprat avui o ja fa dies que els tens, et faré un joc, vale? Et llegiré una frase i m'hauràs de dir si és certa o és fals de la vida de Bukowski, vale? Mm-hmm. Has entès la dinàmica? Sí, sí, ho he entès. Bukowski va descobrir als 72 anys que era capaç d'escriure sense necessitat d'anar borratxo. Cert o fals? Fals. Doncs no, és cert. Bueno, és cert, jo, i està a la Wikipedia. O sigui que no has arribat fins a baix. Jo sempre a favor del personatge. Un altre. Bukowski es va casar 6 vegades. Es va separar 6 vegades i va morir solter. Cert o fals? Fals. Fals? Correcte. Següent. Bukowski explica que durant un dia es va beure 4 ampolles de whisky, 12 cerveses i es va fumar més de 60 cigarros. Aquest dia va coincidir amb el funeral de la seva filla. Cert o fals? Cert. Doncs no, fals. Ai, llestia, sempre a favor del personatge.
Bukowski va insultar a la cara a Arnold Schwarzenegger i li va dir: merda. Cert o fals? M'agradaria que fos cert. Doncs és cert. O sigui, plantar-te davant d'Arnold Schwarzenegger i dir-li: merda. Clar. I que no passi res, eh? Que Arnold Schwarzenegger marxi espantat de tu. D'aquí el seu epitafi. Quin és l'epitafi de Bukowski? No, no, no és això, però és un boxejador que hi posa intenta-ho. Try, o alguna cosa així, en plan... Fota'm un cop de puny, ja veuràs. Que t'ho avantaré, cabron. I l'última, va. Bukowski va viatjar un cop a Catalunya i va dir: el meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no estàs prou segur d'haver-lo vist. Aquest cert és un dels seus millors poemes. Cert, doncs? Doncs, bueno, sí, cert. Oh, fals. Ja ho sé, home. Doncs, bé, ja hem fet... de fet, passem del temps, 31 minuts. Què et sembla si acabem aquest programa, aquesta estona agradable de literatura i de lectura, amb un... M'he permès fer una mica de poema dedicat a Bukowski, si em poguessis acompanyar al piano. Oh, i tant. Bukowski. Diuen que vas tenir bastants problemes amb l'alcohol. Com bastants problemes amb l'alcohol devia tenir el perruquer de Carles Puyol. Vas escriure llibres, contes i també molts poemes. Veient els teus costums, no feies cara de menjar ni llegums ni bledes. Tenies pinta de no dormir bé durant 2 mesos seguits. De tirar l'alè al gerani i deixar-los pensits. D'anar pel carrer i trepitjar les línies blanques. De fer rotets tot el dia, de fer sobre taules bastant llargues. De demanar els cubates sense gel. De despertar-te el dia següent pensant: joder, què he fet. D'anar a dormir amb una galleda al costat del llit. De traficar amb tabac al vàter de l'escola des de ben petit. Charles Bukowski. El teu nom rime amb Trotsky, però no sé com rimar-ho perquè tingui sentit. Per això acaba aquí. Ens escoltem a la pròxima entrega de Llegir. Moltes gràcies, Eduard Gené. Ha estat un plaer. Igualment.